I gent fent compres de Nadal. El mes de desembre concentra una de les despeses més importants de l'any per les famílies. Es calcula que cada família gastarà uns 600 euros de mitjana en aquestes dates, sobretot en regals, 241 euros, i en alimentació, 173. Si ho comparem amb altres països europeus, només el Regne Unit supera aquesta despesa amb uns 50 euros més, però cada vegada són més les persones que intenten sortir d'aquest cercle de consum. Ens hem volgut fixar en experiències que permeten minimitzar la despesa sense generar residus i creant xarxa social. Embolicar els regals amb draps, omplir el rebost comprant a granel o tenir els llibres en préstec són algunes de les coses que fan en aquesta casa de Torroella de Montgrí per aconseguir reduir al màxim els residus que generen. L'objectiu és que les escombraries de tot l'any siguin aquestes, les que mostra l'escriptora del best-seller Residu Zero a casa.